Atenció. Aquí veieu la Regina. Avui s'ho agafa una mica més en sèrio. Hòstia, li he fet una abraçada amb un arbre. Estàs bé? Sisko, baixa! Has de fer un rescate! Baixa més, baixa més! Més avall, més avall, més, més, més! Vale, vale, tota a la dreta, tota a la dreta! Vale, se l'ha descuidat. Se rugué ara. La Regina ha quedat aquí sota un arbre, agafada. Què? Molt bé! Molt bé! Ei! La temporada d'esquí. Vas celebrar el principi de la temporada d'esquí. Vas celebrar el final de Pasqua. I al principi de Pasqua i al final, coi. I per celebrar el principi de la temporada d'esquí. Això mateix. Vale! Uno más! Molt bé! Molt bé! Més alt, Maria! Més alt! Molt bé, molt bé! Més res! Una altra! Àngel, més res! Més res! Més res, Àngel! Vale, Sisko, dispara! Jo volia fer des d'allà dalt! Cacho, salt! Oh! Ai, què ha passat? Àngel meu! Caigo cap endavant! I adivina per qui era aquesta bala. Aquí ve el Guillem. Sembla que està aturat dins del bosc. Ja va baixant. Pachom, pachom, molt bé, molt bé. Una mica ràpid. Sempre, el Guillem té unes arribades fatals. Sembla que ha tingut algun problema a boxes. Quina merda! No, home, no! Tira! Va, Maria! Atenció, perquè estem a mitja primavera i aquí podeu veure uns al mig del bosc de Montmelús. Vinga, Àngel! Esquiant. Àngel! Enmig d'una tempesta el dia 11 d'abril. Això sembla impossible, senyors. Però sí, senyor, som al mig de la primavera. Estem al mig del bosc. El Xavier va trencant els arbres, senyors. Molt bé. Guillem, ara! Toma! El Guillem, que porta esquís nous. Ensenya'ls. I el Sisko, que va arreplegant el grup de qui cau. Què tal, com va això? Bé. Sí? Bé, un pèl curt a la baixada. Va, fem una més llarga, home. Ui, espera, cago.
com la leche. Què, com està l'esmorzar, nois? Està bo l'esmorzar? Sí. Guai? Guai. Vale, home.